Ella és com el vent de la primavera. Un altre! Va! Que és estrany! Potser aquestes estrelles de bambú no van bé. De què rius, tu? És que em fa riure. El què? Que no n'encertis ni un des de tan a prop. A tu què t'importa, nena? Per què et rius de mi? Si te'n rius, això vol dir que tu en saps més, no? Esclar que sí. Ara ho veuràs. Oh! Ha sigut sort! Fes una altra vegada. Les que tu vulguis. I al cap d'una estona... Shinzo, és hora de sopar. Ai, m'has espantat. Shishimaru, ho sento, però no puc venir. La sopa refredarà. Vols callar? Tots t'esperen, Jinzo. Ja està bé, ja n'hi ha prou, vinga. Ja n'hi ha prou? Tu què et penses? Mai n'hi ha prou d'entrenar-se, no? Bé, disculpa'm. Fins després. Adéu, fins després. Què? Ui, no tinc ni idea d'on va aquest noi, ara. Au, té! Un altre! Va! Tot gràcies als entrenaments. Avui no perdré, segur. Vols dir? Hola! La veritat és que has millorat molt, però no podràs arribar fins aquí. Escolta, encara sóc petit, però sóc un ninja del poble nega. Ai, ara ho veuràs. Truc ninja puja parets. Va, deixa-ho, no cal que ho facis. No vull! Vinga, Jinzo! M'has espantat. Escolta'm bé, t'he dit que no m'ajudessis. Ho sento, no ho he sentit. No? Ara he descobert el motiu de tant entrenar-se. No m'ho imaginava. Truc ninja pujar parets. Veig que per fi en Jinzo es pren seriosament els entrenaments. Ara. Truc de la carta salvadora! Què hi faig aquí? Estava convençut que havia caigut. Ja ho sé, ha sigut la meva concentració que m'ha fet pujar fins aquí. Redeu, però què he cregut que és? Bé, si això ha ajudat en Jinzo a agafar confiança en ell mateix, no m'importa gens. Molt bé, ho has aconseguit. Has vist com ho he fet? Ets un ninja de veritat. I tu ets tan increïble com un ninja. Sí? Tu ets com un nen, oi que sí? Vols dir que sóc tan covarda com un nen? Jo no volia dir exactament això. Ostres, que bé que s'ho passen. Veig que són molt bons amics. Què fem? Quina por, no puc baixar. Necessito el meu germà. Però què dic? L'he de protegir jo tot sol. Truc ninja de l'esquiral volador. Encara no el domino l'esquiral volador amb dues persones. Agafa't fort, d'acord? Som-hi. Ho he aconseguit! Truc ninja rebotador! Ostres, sort que ha sortit bé. Ens hem salvat! És veritat! Molt bé! Ho hem aconseguit! Ens hem salvat! Bé, ja falta molt poc. Hola, Jinzo! M'han dit que tens una amiga. Ostres, nano, va, explica'm com és. Però què dius, Kenichi? Jinzo, vine, és urgent. Què passa? No hi ha temps per explicar-t'ho. Afanya't. Yumi! Hola, Jinzo, com estàs? Escolta, on te'n vas? Ens n'anem d'aquí.
Que te'n vas? Espero que ens tornem a veure, Ginzo. Yumi... Yumi, que ens n'anem, Sí, mare. Adéu, Ginzo. Espera, té! Adéu! Yumi, no te'n vagis. He fet una estrella de bambú per tu. Ja veuràs. Gràcies, Ginzo. Guardaré aquesta estrella per sempre. Cuida't, Yumi. Cuida't. Et recordaré sempre, Yumi. Adéu. Adéu. Cuida't. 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 Ha sigut com el vent de la primavera que s'anuncia. És possible que hagi sigut el primer amor d'en Ginzo. Nyi, nyi.